El govern ha decretat avui quins seran els serveis mínims obligatoris que hauran de cobrir organismes i empreses públiques durant la jornada de vaga de dimarts dia 8. Uns serveis que els sindicats han qualificat d'abusius, sobretot pel que fa al sector del transport. Per això asseguren que emprendran mesures legals contra l'executiu. Govern i sindicats no han arribat a un acord per negociar els serveis mínims que s'aplicaran durant la jornada de vaga del proper dimarts. El principal punt de fricció es troba en el sector de transport, sobretot en el ferroviari i en el metro. Tant Comissions Obreres com UGT consideren abusius els serveis decretats i asseguren que superen de molt els de la vaga general de l'any 2002. Per això ja han anunciat que emprendran mesures legals. Des de Comissions Obreres anunciamos ya la denuncia ante los juzgados de esta situación y esperemos que al finalmente, o creemos que al final finalmente va a ser condenado un gobierno de izquierdas por conculcar el derecho de huelga de los trabajadores. Rompe totalmente el derecho de la huelga de los que están en los transportes y del metro cada 15 minutos, con lo cual apenas varían lo que es un día normal, con lo cual vamos a recurrir a estos servicios mínimos en cuanto salga el decreto. Des de l'executiu, però, insisteixen que són els mateixos que es varen aplicar durant la darrera vaga de transports. Però bàsicament, el que alguns, per exemple, poden comprovar són els mateixos serveis mínims que la darrera vaga en dia faner se van establir. Pel que fa a educació, directors i caps d'estudi hauran d'acudir al centre, tot i que no s'impartirà classe. Els registres de les conselleries estaran oberts i en sanitat es mantindrà una bona part del personal dels centres de salut i es realitzaran les operacions quirúrgiques necessàries.